Hola, soc l'Eduard Bertran Puixeu. Ara mateix em trobo acompanyat de les nostres nenes, que els hi donem llet matí i tarda perquè creixin ben fortes i sanes per donar llet en un futur. I la meva feina es tracta de vetllar pel benestar i la salut de les vaques. Això significa, un cop estem fent la munyida, una munyida àgil, neta i ràpida perquè les vaques no se'ns estressin, alhora mirar per la seva salut, o sigui que no tinguin coixeres, mamitis, que no tinguin febre i, si és el cas, medicar-les amb el que toqui. Una de les coses que m'agrada més de la meva feina és el lloc on tinc la feina, perquè no és el mateix treballar en un polígon industrial on passen camions, trailers, sorolls, fums, contaminació, o venir a treballar al cor de la Fageda d'en Jordà, on sí que tenim els nostres ratos que estem dintre i no veiem l'exterior, però quan surts veus la verdor de la Fageda, el cant dels ocells, un jardí ben florit i això, si t'agrada el medi ambient, és molt gratificant. I per altra banda, una de les coses que m'agrada més és assistir al parc de les vaques, perquè és molt gratificant poder-les ajudar a que no els sigui tan dolorós i que surti el vedell viu i que tu hagis pogut formar part del part de la vaca. Un dels meus productes preferits, però els he provat tots, és el iogurt grec de maduixa. És tan cremós i tan suau, i combinat amb maduixa el trobo boníssim. Bé, com ja he dit abans, jo soc granger. El fet de ser granger a la Fageda no significa el mateix que fer de granger a qualsevol altra granja fora d'aquí. Per què? Doncs perquè tenim uns treballadors amb capacitats diferents, els quals has d'intentar formar, motivar i fer pinya com a grup i intentar que la feina surti bé i que ells estiguin contents i que nosaltres també, i que tinguin ganes de l'endemà llevar-se per venir a treballar. Doncs sí, pel que fa als matins ens hem de llevar molt d'hora, sí que venim una miqueta dormidets, però no treu que fem la feina ben feta. Ens hem de llevar, jo concretament a les 4 del matí, per ser a les 5 menys 20 aquí, i fer pujar les nostres amigues a munyir, i això, de 5 fins que acabem, de 5 a 10 sol durar la munyida, i a la tarda 3/4 del mateix. Comencem abans per fer els menjars d'elles, i a la munyida comencem també a les 5 fins que acabem, a vegades són les 9, a vegades són 9:45, depèn de la cosa com vagi, però amb la finalitat de fer una bona llet de qualitat i per poder disfrutar dels iogurts més bons del món.